L'Ofici d'Educar, amb Elisabet Pedrosa. Doncs avui a l'Ofici d'Educar ens sumem a la marató parlant de com afecta a les criatures la contaminació. Respira Mama, dirigida per Mary Collazos i coescrita amb el Joan López i produïda per Alba Sotorra, combina el periodisme i la narració per abordar el canvi climàtic a través d'una mirada personal on reuneix múltiples veus expertes que reclamen entorns més saludables. El 2013 van diagnosticar a la vostra filla, Nina, una deficiència d'alfa-1 antitripsina, una condició genètica hereditària que fa que els seus pulmons siguin més vulnerables a la mala qualitat de l'aire. I us va fer prendre consciència de la importància de respirar aire net. Per començar, felicitats a tots dos pel Premi Sol d'Or al millor documental del Santcine, Festival Internacional de Cinema del Medi Ambient, i també candidat als Gaudí. Per tant, felicitats en primer lloc. Què suposa per vosaltres aquests premis, aquests reconeixements amb aquest documental que d'alguna manera fa una denúncia pel que fa al medi ambient, però també és una història personal vostra? Sí, bueno, per nosaltres és molt important que com a cineastes hem pogut traslladar aquesta història una miqueta al públic i sobretot la rebuda que ha tingut, perquè ha fet pensar, hem pogut portar-ho a cinemes, hem pogut fer fòrum, hem pogut generar debat, i més és una història que fa 11 anys que la vam començar. Llavors és tot un trajecte personal i poder-ho portar al cinema ha sigut fantàstic, i també doncs a la televisió, no? Llavors és fantàstic per nosaltres que s'escolti, i ara també doncs, coincidint amb la marató doncs, que aquesta veu s'aixequi i que hi hagi més consciència d'aquesta necessitat, no? de respirar millor qualitat de l'aire. Situeu-nos què és la deficiència d'alfa-1 antitripsina, no? I d'alguna manera com ha determinat la vostra vida, no? I la de la vostra filla, clar. Sí, mira, la deficiència alfa-1 antitripsina és una proteïna que no fabrica bé el fetge, que diguéssim el que fa és les inflamacions hepàtiques amb la infància, primera infància, i les pulmonars més en l'edat adulta, doncs la reverteix aquesta proteïna. Quan no es fabrica bé, doncs, diguéssim, la persona és més vulnerable, diguéssim, en la infància, això, amb problemes hepàtics, i a l'edat adulta, problemes pulmonars. Això fa que, diguéssim, doncs una de les preocupacions és la qualitat de l'aire, evidentment, no? Llavors pot ser el tema del fumar, però també pot ser el tema d'un lloc de treball, diguéssim, en males condicions de l'aire i evidentment, doncs, la contaminació atmosfèrica. I com us ha determinat la vida, això? És un tema de riscos. També a través d'aquest documental vam anar documentant tota aquesta presa de consciència, aprenentatge. Llavors vam aprendre el que és respirar aire més net. Vosaltres vau canviar de domicili, no? No vam canviar de domicili, sinó que vam canviar hàbits. Sí que alguna cosa la vam canviar. Per exemple, nosaltres, quan ens vam conèixer, quan va néixer la Nina, estàvem entre viure a Mèxic ciutat, quedar-nos als Estats Units, que és on ens vam conèixer, diguéssim. Som una mica aquesta generació que ara vivim aquí allà. Llavors sí que vam decidir quedar-nos a Barcelona. No sabíem que la Nina tenia l'alfa-1 encara. Llavors, quan va néixer a Barcelona vam dir, ostres, haurem de marxar de Barcelona, i vam començar a mirar a molts llocs, com molta gent fa, no? Com comentava el Joan Dausà, que vam marxar a la Cerdanya. Nosaltres marxarem aquí i allà. Jo sóc d'origen d'Osona, tinc la família allà. Primer pensament, la família està a Osona, potser Osona, mal lloc. Llavors, els meus pares sí que van anar a veure la Costa Brava quan jo era petita. Vam estar pensant anar a la Costa Brava, però hi havia moltes coses que veiem que tampoc no es tracta de sortir d'allà. Llavors va venir la pandèmia de cop, no? Amb aquesta presa, perquè és tardes, pensar marxar. Llavors, quan va venir la pandèmia vam pensar, però si a Barcelona es pot viure bé, pots viure amb no? En pandèmia. Sí, pots viure bé perquè l'aire, el que marxa en cotxes, està bé. Llavors va marxar i vam dir, de moment ens quedem aquí. Llavors vam començar a valorar la qualitat de l'aire que respirem nosaltres. Vivim en un 7è pis, que és diferent que la gent que viu en un primer pis. Llavors vam dir, estem perfecte, donem a un parc, aire millor. La Nina la vam escolaritzar en una escola pública, que vam tenir molta sort de tenir plaça a la muntanya, cosa que a vegades anàvem a escoles de poble i no veiem que hi haguessin escoles amb tanta qualitat. A l'Empordà vam rodar a bastantes escoles, mira, aquí i allà, i escoles en entorns preciosos, però posades al costat de les carreteres, de les vies principals, que deies, ostres, que potser està millor aquí a Collserola que no pas passar-se les 10 hores del dia. Llavors un canvi de domicili no vam fer, però sí una presa de decisions així, com a poc, què fem? I de moment estem a Barcelona evitant caminar pels carrers més transitats, una mica prenent consciència d'això.
Hi ha molta evidència de l'impacte de la contaminació en malalties cardiovasculars, salut mental, demència i l'augment del risc de càncer, ha alertat la Carla Oliva del Col·legi de Metges de Barcelona. I això ho ha fet a propòsit de la publicació d'aquesta carta oberta de metges, científics i entitats que demanen implicació i acció. Hauríem de regular la contaminació i fer que baixés, afirma una de les embarassades protagonistes del documental Respira Mama, que diu hauríem de saber que 1 metre de distància en relació a l'origen de l'emissió pot influir en la salut de la mare i del nadó. Mary, Joan, què és el més impactant que heu descobert fent aquest documental? I d'alguna manera què us ha canviat, no?, de la vostra visió d'aquest tema, no?, de la importància de l'aire. Això del metre de distància, per exemple, és una cosa que la nostra filla ja ho té molt interioritzat, per exemple. O sigui, quan caminem sempre anem una mica més apartats i és que és una cosa que ja pel soroll mateix. És una cosa molt bàsica. Després, les altres coses, clar, totes aquestes dades, no? Quan vam fer l'entrevista a l'IS Global, al VIS, que ens deia el tema de les partícules que entraven, la nostra filla va néixer amb baix pes. No hem sabut mai, va ser ben bé per això, però també dius, ostres, no? Perquè jo no sabia, no tenia consciència d'això i justament com a embarassada doncs, caminava per Barcelona, aprofitava per anar a treballar caminant, ja que havia de fer exercici, i baixava tot Torrent de l'Olla, tot Gran de Gràcia, tot, bueno, s'ha d'anar perquè els carrers Pau Claris també, fins a arribar a la Gran Via. I jo feliç de caminar, però estava respirant malament. Llavors aquestes coses dius, ostres, si ho hagués sapigut, si ho tornés a fer. I després altres coses que hem après amb el tema de la mesura de la qualitat de l'aire, que també pots veure quines vies estan més, tenen menys qualitat de l'aire, o no? Que això també és una cosa que ens ha agradat, no? Saber quines són, com dèiem, com que és invisible, no? la mala qualitat de l'aire, doncs saber que en aquestes eines també et facilita, no? Saber on estàs, o inclús els avisos per episodis de contaminació, que els reps i dius, mira, doncs aquest dia doncs millor no anar a fer exercici fora, o que ja no en fem gaire a Barcelona d'exercici fora, però sí que prenem mesures. Joan? Sí, també una altra cosa és que a través de tenir el contacte amb les empreses que fan els aparells de medició de la qualitat de l'aire, també ens ha conscienciat sobre això. També, potser per la persona normal, o sigui, per exemple, hi ha una cosa que és la contaminació de fons, la contaminació crítica d'alguns moments, no? Llavors hi ha diferents tipus de mesura, no és una cosa així, i l'altre, el més important, el concepte és que l'aire s'escapa per tot arreu. Per tant, que la gent no es pensi, és que jo visc en aquesta població i com que estic fora de Barcelona no passa res. Això, per exemple, l'exemple que surt en el documental d'Osona, se'n va cap allà, no? Després també hi ha contaminacions a poblacions més petites de combustions. O sigui, diguéssim que hi ha moltes situacions que l'aire, precisament, com que és una cosa que se'n va per tot arreu, que ningú està lliure d'això. Llavors, a vegades també hi ha aquesta cosa de que els hi passa allò perquè viuen en aquell barri que està allà. Jo estic a l'altre barri i no em passa res. Doncs, depèn de les condicions ambientals, tothom està afectat. Sí, ho vam aprendre també el tema de les combustions, no? De les xemeneies, una miqueta l'ideal aquest que vas a viure en un poble. No? Jo soc de poble i encara conservo, la casa on vaig viure, no? Abans que ens coneguéssim. I quan anem allà veiem les xemeneies just davant de casa, que tu tanques la finestra. Si tu vius exposat a això dia a dia, també estàs respirant. Llavors, és tota una sèrie de coses que no només a la ciutat, sinó també en entorns rurals, no? I, és un tema cultural, sobretot. Sí que és el que al final dius, mira, és un tema de consciència, però de cultura. I això. Avui estem amb la Marató. Com afecta a les criatures la contaminació? Joan i Mary, parleu al documental de la lluita compartida de moltes famílies a les grans ciutats. No? Quin ha estat el feedback que heu rebut per part de famílies que s'hagin sentit una mica interpel·lades, no? Sí, en totes les famílies que han vingut, tothom ha parlat en els debats que hem fet al cinema. També una mica hem estat amb els del bicibús, amb revolta escolar. Clar, és que al final, quan ets mare, quan ets pare, et preocupes. És que no pots deixar-ho de fer-ho. I quan tens més dades, no? Tens més evidències, doncs és que, almenys quan ho comparteixes,
tens la sensació de que hi haurà un canvi, no? Nosaltres hem viscut, per exemple, el canvi que hi ha hagut, que és petit, és superminso, però bueno, hi és a Via Augusta, per exemple, el fet de que hagin posat un carril bici, que hi ha hagut un rebombori terrible, però és que ho veus tan evident que hi ha d'haver, almenys hi ha aquest carril bici, et separa una miqueta de la gent que va caminant, que la majoria són nens que van a l'escola, perquè està ple d'escoles aquella zona, en contraposició al munt de vehicles privats que porten els nens a l'escola amb el cotxe. Però ja veus, aquestes coses les hem viscut perquè durant aquests anys, no? I hem vist com hem estat al costat d'aquesta lluita. Llavors ha sigut com un procés, no?, de veure que no estem sols en aquest sentit. Sí, sí. Joana, el poder de la societat civil o les famílies organitzades, sí? Hi ha un canvi? Hi ha motivació? Bueno, jo veig que hi ha molta gent també molt motivada. El problema és, bueno, com estaven comentant abans, és que les administracions han de facilitar, diguéssim, aquesta mobilitat alternativa per no d'allò. Llavors, o sigui, aquestes famílies poden estar molt mobilitzades i poden estar amb molt bones intencions, però si des de dalt no s'arreglen les normatives, no podem accedir tampoc a una escola d'una manera que no sigui, diguéssim... O sigui, han de fer alguna cosa, han de fer alguna cosa pràctic, i llavors la motivació és una cosa, però ha d'anar acompanyada de presa de mesures. També hi ha el factor aquest de cremar-se, no?, que passa amb molts activistes. Nosaltres, de base, som cineastes i som pares d'una nena amb aquesta vulnerabilitat. Al principi no érem activistes, ens hi hem tornat una mica, però sí que hi ha, que molta gent activista hi ha un punt que et cremes, no? És que quan topes tantes vegades amb l'administració, jo els comprenc totalment. Llavors aquest és el que hem d'evitar, que la gent es cremi i deixi de lluitar, no? Perquè és que no hauríem de lluitar, és que hauria de ser de sentit comú. No hauries de ser activista. Sentim a la protagonista, sentim a la Nina. Ja tinc 10 anys i visc a Barcelona, una ciutat màgica. Els meus pares van pensar d'anar-nos al poble on la meva mare es va criar. Hi ha molta natura i m'encanta anar allà, però no és just que hagi de marxar de Barcelona. Els que s'haurien d'anar a Barcelona són els cotxes, i jo no tinc per què viure en una ciutat contaminada. A la meva escola també volen aire net. Agafen la bicicleta i tallen carrers per dir que els carrers són de tots. Jo no hi puc anar perquè la mama no em deixa perquè té por que se m'embrutin els pulmons. Però espero que algun dia pugui anar en bici tranquil·la per la ciutat. Mama, pensa que som molts els que ens preocupem d'això. Respira, mama. Això és el que et diu la teva filla. Què diu la Nina de tot plegat? Bueno, la Nina jo crec que ens ha acompanyat, ens ha dit a vegades, bueno, el títol del documental és una frase que li va dir a la Mary, li va dir respira, mama, que és, o sigui, ella li ha fet reflexionar tot això i precisament ella pues, és la causa que hem fet aquest documental o el motor perquè hem fet aquest documental, però ella al mateix temps té com una serenaritat, com serena, no?, amb el tema, no? I moltes vegades és ella mateixa que ens ha calmat. Ens ha dit, sigueu una mica, penseu que els caps de setmana intentem estar fora de Barcelona, intenteu d'allò, ja em preocuparé d'això. O sigui, ella té una cosa que moltes vegades ens serena als propis pares, no? I això realment ha sigut fantàstic. Teniu la impressió que els seus iguals, que la seva generació tindran una consciència diferent respecte a això? Jo penso que han rebut bastanta formació i tenen esperança de que canvi i són com més pràctics, almenys aquests nanos que tenen 12 anys i veig que tenen com una sensació més pràctica de com han de ser les coses, com potser perquè han viscut també la pandèmia i jo veig la Nina que és molt racional amb això i diu, bueno, doncs això m'apartaria, no, tranquil·la que no fumaré. És com que t'ho va col·locant tot bastant bé, sí. Que al Parlament Europeu s'han establert uns límits estrictes pel que fa a la contaminació amb l'objectiu de 0 emissions pel 2050. Això és viable, és inviable o com veieu el futur? Nosaltres som les dades, no? Penso que si és a nivell d'Europa doncs hi haurà algunes zones que sí i unes zones que no. Per tema cultural, com deia, de que som diferents, encara que tots som a Europa hi ha diferent cultura
i ojalà les coses bones, no? Tant de bo les coses bones de potser una cultura més luterana, més de sentir-se responsable de l'individu i tal, s'encomanin al Mediterrani, no? Que som una mica més així, ho anirem fent entre tots i al final no ho fem. Llavors, ojalà passi això perquè bueno, és la sensació que tinc. Joan? Jo volia explicar una anècdota, per exemple, hi ha una part del rodatge que està feta a Nova York, i quan vam anar a rodar a Nova York, pues, teníem que moure's per diferents llocs de Nova York, i en comptes de dissenyar el rodatge en cotxe, el vam fer en metro, en transport públic. I érem un equip petit, i ens vam moure, diguéssim, en diferents llocs. Ens sortia millor moure's en transport públic, i teníem que anar a diverses parts de Nova York, teníem que fer quasi tot, bueno, dins a Manhattan, no?, sobretot. I ho vam fer així, i és el que comentava abans en Jordi, o sigui, la ciutat ja t'està dificultant d'agafar el cotxe, aparcar el cotxe, si no ets resident d'allà o així. Llavors, acabes inclús anant a fer un rodatge en metro i no passa res. No? Vull dir que van a bé el rodatge. Es poden fer coses inclús com us podeu imaginar, no? Amb les càmeres que pesen i tot. Sí. Fer-ho... Pues... Tan senzill com això. És a dir, quin missatge us agradaria que quedés del vostre documental? El principal, sí. Perquè estem al jo espero que sigui un missatge positiu, val, sobre aquest canvi, que és un canvi que ja hi està sent i hem de ser positius, perquè si no, doncs, no canviem les coses. O sigui, molt de l'esperança. Joan? Bueno, jo crec que és fer reflexionar la gent. Fer reflexionar la gent, sobretot, és molt important. Jo crec que per això fem documentals, per fer reflexionar la gent i que la gent, diguéssim, pensi una mica més enllà del seu propi petit món. Pensi una mica més amb els altres, també. Doncs n'hem parlat i aquí queda. Mireu aquest documental, Respira Mama, de l'Amèric Collazo Solà i el Joan López.